Bragi, bona tarda. Hola, bona tarda. Fem aquests 5 minuts d'entrevista abans de veure l'Albada. És un exercici sobre la memòria històrica, però és un exercici que vol curar ferides o vol mostrar-les? Jo no crec que sigui un exercici massa que l'important sigui la història. Perquè si penses això, o quan ho fas penses això, que et perdries i no sabries com encarar-ho. Nosaltres quan fem l'obra sempre pensem que és un exercici teatral i que aleshores el bonic és com enllaces les escenes, quan ho fas, com mostres els sentiments, les emocions, sentiments i emocions de les persones, dels actors, dels personatges, perquè lliguin i facin aflorar sentiments i emocions dels espectadors. I aleshores això es canalitza i es fa a través de la memòria històrica, com a través de la por a la vida, a través de les passions. Per tant, és un exercici molt complicat, perquè, és clar, 11 actors, 40 personatges, Sí. I a més canvis totals de temps, de tempos, Sí, de tot, tota no? l'estona està canviant, a vegades et perds una mica, has de dir a l'espectador, has de poder-li dir a l'espectador, tranquil, no passa res, et perdràs una mica, després ja et recuperaràs i et reincorporaràs a la història. Però a la mínima, sí, l'autor, el Jaume, a la mínima ha volgut fer un canvi de temps per explicar com es passen aquests sentiments de generació en generació. Per tant, és una obra que convida segurament a llegir molt les capes dels personatges, no? O no? Sí. L'espectador està enganxat a entendre ara on som, ara qui és aquest, de què està fent, per què s'ha canviat de vestuari. Ella en aquest moment té 20 anys, el personatge té 20 anys, i està buscant el seu lloc al món perquè ha tingut una història difícil, ha crescut en un orfenat, no sap qui són els seus pares, s'ho ha passat malament, l'han maltractada molt i s'ha enfadat amb la vida. Té ràbia, té enfado. I això també és una cosa molt adolescent, que tu necessites enfadar-te per poder construir, no? La teva nova persona. I aquesta persona s'haurà de trobar en un lloc. Haurà de dir, vale, jo soc així, jo soc aquest. M'accepto i aquí estic, no? Estic aquí. I s'ha d'afirmar respecte a l'altre, respecte al món. I ella, alhora que està buscant això, és estudiant d'història, sí, molt important, i l'estudiar història vol dir que té en compte, per explicar-se el present, té en compte el passat, no? Que és la història. I per encarar el futur encara més. I és una búsqueda d'una afirmació, trobar la manera d'afirmar-se. I és bonic el viatge que fa. Mentre tu vas veient que es va fent gran i que s'afirma, en l'obra es diu que finalment ha après a estimar. Molt bé. Per tant, al final, tu m'has explicat una mica del que ha fet l'espectador, o el que creus que l'espectador fa durant l'obra, d'un costat a l'altre, però finalment, a l'acabar de veure l'obra, amb quina sensació t'agradaria que marxés l'espectador? És difícil de saber, perquè en l'obra passen moltes coses i l'espectador està una miqueta atordit a moments, i crec que té una sensació de felicitat a l'haver entès com es tancava. Però potser a vegades excessiva, perquè quan fem d'espectadors tendim a voler entendre molt les coses i a vegades és bo recordar-nos de, bueno, no cal. Quan tu escoltes una peça de música, si no té veu, si és un moviment el segon moviment del tercer concert de piano de Beethoven, tu no has d'entendre res. I la dansa, per exemple, has d'entendre el que passa, però alhora també et deixes dur pel moviment. En teatre, com que hi ha la paraula per allà al mig, la història, doncs de seguida ha de quedar clar. Jo no vull dir que els espectacles, les músiques no tinguin un sentit, que estan molt pensats, que les coses estan fetes per una cosa, però allà logrem oblidar-nos una mica. Amb la sinfonia de Beethoven jo crec que és molt evident. Sí que sí, quan tu sents un major, tu sents un acord, tu sents una cosa que et porta cap a un lloc. I el que ho ha fet ho ha pensat molt. I el que ho interpreta ho pensa moltíssim. Però tu te n'oblides. I l'espectador crec que és bo que se n'oblidi d'aquesta
tirania d'entendre-ho tot i es sàpiga deixar portar. I el millor, a l'endemà... I llavors, durant l'endemà... Obepaint. Com més temps duri, millor, això sí. Per tant, jo sempre voldria que els espectadors s'enduguessin aquell record i es quedés gravat per sempre. I tota la vida se n'en recordessin d'aquella escena. Però tota la vida és molt difícil, però doncs, aquells més següent que visquis amb l'Alba i els personatges a prop i que t'acompanyin un temps llarg, després d'haver vist l'obra, és bo. Sí, m'agradaria que s'enduguessin això. Doncs ja et diré, perquè jo la veuré d'aquí uns moments. A veure què. Gràcies, Oriol Rosi. Gràcies.